Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem la capacitat que tenen les plataformes d'aprenentatge digital o aules virtuals de procurar la comunicació entre els participants, ja sigui entre docents cap a l'alumnat o fins i tot entre el mateix alumnat, per fer feines col·laboratives o debats o quelcom semblant. Veurem per primer la plataforma Classroom. Aquí tenim un curs creat, d'exemple Zoom. I el primer que podem dir d'aquestes tasques col·laboratives que podem fer és que tenim el tauler d'anuncis. Com podeu veure, nosaltres podem publicar noves informacions, a la classe, adjuntar documents, posar vídeos, podem posar moltíssima informació. Això s'aplicarà a tots els alumnes, ho publiquem i automàticament tot l'alumnat podrà afegir els seus comentaris i nosaltres els veurem, tots mitjançant aquest tema. Aquest seria una de les possibilitats que existeix per buscar la interacció mitjançant Google Classroom. Aquí, per exemple, el meu company formador, el José García Gea, hem fet un exemple d'un anunci de la classe i com ell ha anat introduint els seus comentaris. Això queda en el tauler del que seria el Classroom. Què més té Google Classroom? De cada tasca que es generi, per exemple, aquesta que tenim aquí, exemple de tasca, sempre hi ha les possibilitats de que l'alumnat introdueixi comentaris. Si mirem i accedim a mostrar les instruccions, podem veure com l'alumnat pot introduir els seus comentaris i queden d'assaig. Això també es considera un foro. Recordem que en Google Classroom tota aquesta informació també ens arriba al correu, totes les aportacions. Llavors, hem de vigilar perquè Google Classroom genera molts correus electrònics. Això seria un exemple de tasca i un altre foro disponible per fer comentaris de classe, tant de l'alumnat com del mateix professor. Comentari professor. Com podeu veure, podem afegir el que nosaltres vulguem i es queda desat. Anem a veure una altra possibilitat en Google Classroom. Tornem a treball de classe, tornem exemple, treball de classe, i podem fer una tasca del tipus consulta. Només haurem de fer crear i buscar el tipus de pregunta. Una vegada seleccionem aquest tipus de creació que ens possibilita Google Classroom, veurem que ens permet no només veure els comentaris, com podeu veure, que tornem a tenir aquest foro disponible, sinó que si accedim a la mateixa tasca, a les respostes dels alumnes, ells també es poden contestar, com podeu veure aquí. El José García, que és el meu company formador, ha contestat aquesta pregunta, molt genèrica, i es pot anar contestant. Veieu? És a dir, aquesta és la resposta que ha donat com a l'alumne, jo li he donat aquest feedback i la resta de companys també podrien. Com es pot fer això? Si anem una altra vegada a exemple de fòrum participatiu, només hem de veure com es fa. Li posem un nom, les instruccions o allò que hem de contestar, podem afegir tota la documentació utilitzant la potència del G Suite de Google i fixeu-vos en la cantonada en el menú de la dreta. Nosaltres podem habilitar que els alumnes es puguin respondre entre ells i fins i tot que els alumnes puguin editar la seva resposta. Això permet que l'alumne pugui evolucionar la seva resposta a aquesta pregunta segons el feedback dels alumnes. Això és el més proper a un fòrum participatiu que té Google Classroom. Com podeu veure, Classroom permet la interacció d'una forma molt eficaç mitjançant el tauler i pràcticament totes les activitats que anem creant, perquè en totes es poden habilitar els comentaris. Si volem reduir el trànsit d'informació, és molt important que si despleguem el menú de l'esquerra, en configuració,
Nosaltres, a nivell del nostre perfil, podem desactivar les notificacions. Per exemple, no vull que m'arribin els comentaris privats sobre el treball o no vull que m'arribin les entregues en retard. Totes aquestes notificacions no m'arribaran al correu. Per defecte venen totes activades i, per tant, com he dit, Classroom genera moltíssim trànsit de correus electrònics. En notificacions de la classe podem deshabilitar classe sencera, és a dir, jo puc dir que no m'arribi res d'aquesta Classroom o que no m'arribi res d'aquesta. És una altra opció que teniu per deshabilitar aquest volum de correus electrònics. Una vegada hem vist Google Classroom, anem a veure com es treballen aquestes tasques col·laboratives que són els fòrums. Però ara ho veurem des del punt de vista de Moodle. Com ja sabeu, en el curs teniu un curs Moodle en el campus de la Fundació Universitària Martí L'Humà i nosaltres utilitzem el curs Moodle exemple de l'alumne 1. Ara mateix estic amb les seves credencials, com podeu veure, aquí mateix, i aquest seria el curs exemple que hem estat seguint, hem estat muntant. Tots els cursos de Moodle, per defecte, sempre tenen un foro amb aquest logo, com podeu veure, que és el d'anuncis o informacions. Si accedim a ell, és un fòrum d'ús general on nosaltres podem afegir un tema i aquí teniu un tema que he generat i les respostes que jo mateix m'he fet, no com a professor, que és l'alumne 1, sinó com a estudiant. Fixeu-vos que es poden editar, suprimir, etc. L'opció de suprimeix només la té el professor editor. En principi els estudiants només podran respondre i com a molt suprimir les seves respostes. Anem a veure com es crea un nou foro dintre d'un curs Moodle. Com sempre, molt important, hem de tenir activada l'edició. D'acord? La tornem a activar, ens surt l'opció d'afegir un recurs o una activitat, ho seleccionem. Els foros en aquesta situació són del tipus activitat. El localitzem i a partir d'aquí l'únic que hem de posar és un nom, no? Fòrum de com va el curs actual. El curs actual. Fixeu-vos que és tan senzill com això. Ara veurem molt la diferència entre les opcions que permet Moodle i les opcions que permet Google Classroom. En Classroom hem vist que gairebé era un fòrum molt simple on la gent contestava d'una forma molt intuïtiva. Nosaltres aquí tenim, fixeu-vos, uns quants tipus de fòrums. En total hi ha 5, no? Des d'un debat simple, el fòrum estàndard que es mostra en format de blog, fòrum de preguntes i respostes. És qüestió d'anar provant una miqueta aquests formats. Tenim data de disponibilitat, si no posem res sempre està disponible, podem fer un comptador de fitxers, quants fitxers adjunts puc posar, la mida total, això ve determinat per la mida màxim del curs. El mode de subscripció, això sí que és interessant. Si nosaltres volem que tot el nostre alumnat estigui obligatòriament a un foro, sobretot dels anuncis, hem de posar subscripció obligatòria. Llavors, tots els participants del meu curs Moodle estaran dintre d'aquest foro, vulguin o no. Puc bloquejar el debat, és a dir, puc finalitzar-lo, puc marcar un llindar de missatges, és a dir, és bastant intuïtiu i fins i tot es pot qualificar, és a dir, les aportacions de l'alumnat jo li puc aplicar una qualificació, d'acord? Una puntuació o una escala, el que jo vulgui. Com podeu veure, el foro de Moodle és molt complex perquè es considera una activitat. Que no vull posar-li puntuació? Ho deixo com a cap. I altres paràmetres que són etiquetes, competències, etc. Una vegada el tinc fet, aquest nou fòrum, deixo els canvis,
m'he oblidat que aquí en la part de descripció posem la descripció, les instruccions d'ús o el que nosaltres creiem que sigui necessari. Deixem els canvis i tornem al curs. Com podeu veure, s'ha generat aquest fòrum, d'acord, de com va el curs actual. Jo estic amb l'usuari alumne, però si torno al meu usuari, com podeu veure, de formador, puc accedir al curs del Moodle exemple, veig el fòrum de com va el curs i tinc les instruccions i puc afegir un tema. El curs va bé. De moment em faig amb el curs. I puc posar qualsevol informació. Ho envio, fixeu-vos que he creat aquest fil, d'acord? I si tornem al rol de l'alumne, tindrem això i podrem contestar. Jo he escrit això i puc contestar. Molt bé. Continua així, per exemple. Òbviament, són exemples de resposta. De tot això, el Moodle també genera el que seria missatges per correu electrònic per tal de fer el seguiment d'aquests fòrums. D'acord? Tornem al rol d'alumne, que és aquest, el que tinc. Tornem al curs Moodle exemple, ho veiem aquí. I si volem canviar qualsevol paràmetre, seleccionem l'activitat, editar paràmetres, i aquí tenim tots amagats, ho podem expandir tot, podem canviar el que vosaltres vulgueu. Això seria seguiment dels missatges llegits, és a dir, sempre l'interrogant ens donarà informació del que fa, d'acord? De l'acció o de les opcions o els paràmetres que podem modificar. I això seria la utilització de fòrums tant en Google Classroom com en Moodle. Hi ha diferències tant de configuració com d'ús, però espero que us hagi servit per veure les diferències i per poder implementar-ho. Això és tot. Fins la propera.